Barcelona Districte Cultural, el circuit cultural als barris. Qui és Ragazzo? Com és fer una obra amb un actor? Recomanaries anar a estudiar a la universitat o a fer teatre? I estic buscant tantes respostes que oblide les preguntes que m'he fet, guanyant en impotència el ritme que perd drets. Pensant més en desitjos que en fets, plorant de ràbia, volem fer paredons de les parets. Tombar el mur, obrir la gàbia, eixir del pou, regar la vida amb nova sàvia, l'home nou. Hugo viu, al rostre del seu poble que diu, així no passen, defenen el seu pai les seues cases. I monta un numeret el amo de la empresa, que plora si despropien la riquesa. Tempestes venen del sud, són en corbelles que tallen la boira, i creix una flor al mur, vol ser futures, presentes, memòries.